Hola a tothom, benvinguts al rebost de la Montse. Avui el cos em demana rap amb salsa d'ametlles. És un plat de cassola principal amb una salsa d'ametlla crua que ve també amanideta amb una mica d'all i una mica de vi ranci. Ens caldrà comprar el rap. A la peixateria demanarem que ens el tallin a rodelles gruixudes, la cua, i que al cap ens el netegin i ens el deixin llest per fer sopa o per fer un brou, que és el que voldrem fer en aquest cas. Val a dir que el brou de peix el podeu comprar ja fet, que n'hi ha de molt bo, i estalviar-vos aquesta feina, o coure aquest cap de rap amb un litre d'aigua durant uns 20 minutets perquè deixi tota la seva essència. Tenim les rodanxes de rap tallades gruixudes i salpebrades. Tenim el brou del peix, que ja el tenim fet. Tenim 75 grams de farina d'ametlla, farina d'ametlla blanca, la que es fa servir per fer el massapà o els panellets, etc. etc. Tenim com 70 centilitres o 75 de vi ranci, que serien 3 quartes parts, o sigui, dos terços del que seria un got de cafè. Tenim la mà de morter llesta perquè haurem de matxucar els alls. I tenim els alls. El primer que farem serà pelar els alls. Bé, els podem pelar fent una mica de pressió sobre la part plana dels alls fins que es patega i aleshores és molt fàcil treure la pell, o és més fàcil, si més no. O hi ha una altra tàctica que poder també us agradarà i us servirà, que és posar els alls dintre d'un pot de plàstic amb tapa, el tapem ben tapat i el xarbotem una mica. Ara destapem el pot i també ha fet el mateix efecte del que buscàvem abans, que ens facilita el pelar aquest all. Seguidament anirem per matxacar els alls al morter. Els alls, perquè no repeteixin, se'ls ha de treure el cor. Traiem la part més aspra de la part de la base plana de l'all i l'obrim per la meitat de dalt a baix. I al mig hi ha el cor de l'all, que és com un filament ample, depenent de la temporada, doncs és més gros o més petit. I aleshores això deixa un buit, un canal a dintre de l'all. Si traiem això, l'all no ens repetirà. És una cosa molt petita i molt punyetera. Ara farem làmines amb aquest all. El laminem i el posem a dintre la mà del morter. De moment anem fent els preparatius perquè després tota la recepta pugui fluir. És molt important fer tots els preparatius perquè en un moment donat podem necessitar algo que no tindrem a mà i ens pot costar molt car. A la recepta se'ns pot cremar, ens pot espessir més del que desitjàvem, etc. etc. Bé, ja tenim els alls al morter. I perquè no saltin, aquest és un morter tradicional dels de tota la vida, amb una mà de morter de boix, i posarem uns granets de sal, un pessic, a dintre el morter. I començarem per aixafar lleugerament els alls dintre del morter. Una mica. I ara, fet això, començarem a matxucar-los. Fins que esdevinguin una pasta. Thank you.
Ja ho tenim. Això ho deixem descansar, de moment. I després ho deixatarem amb el vi ranci. Ara agafem una cassola ampla, antiadherent. En aquest cas és una cassola baixa antiadherent de l'Ecreuset, que també és una cassola que té un bon pes, té dues nanses, és molt còmoda i d'altíssima qualitat. I posem la mida d'un got d'oli d'oliva, d'un got d'aigua, d'oli d'oliva, verge extra. I encenem el foc. Agafem la farina blanca i aquest rap que ja tenim salpebrat, l'arrebossarem i l'enrossirem lleugerament. No cal fregir-lo molt, perquè després portarà una cocció llarga, que serà el que l'entendreixi. Arrebossem en farina blanca aquestes rodanxes de rap. Quan més gran sigui la cua, més grosses i gruixudes i molsudes seran les rodanxes. I això us permetrà també tractar-les amb més comoditat. Bé, ja tenim això aquí. Ben arrebossat. Per arrebossar podeu fer servir també un tàper de plàstic, però al fons serà menor la merma de farina que es pot perdre si ho fem en un plat, i també serà major el confort de poder arrebossar sense patir que no ho enfarinem tot excepte el que volem fer. D'acord, això ja ho tindríem. Si tinguéssiu molt problema per fregir el peix, ja no per fregir-lo sinó després per tombar-lo, també podeu fer-ho amb una fregidora petita de 16 centímetres o de 18, fer-ho per tandes petites i després reservar el peix, que és el que farem a la fi. Vull dir, ara fregirem el peix, l'enrossirem i l'apartarem. Dic això perquè si costa tombar-lo, doncs clar, l'ideal és que en l'oli mateix que s'ha fet el peix serà en el que s'elaborarà la salsa, però si no pot ser, no passa res, perquè després tenim un bon brou de peix que ens ajudarà, l'ametlla i l'all i el vi ranci, que ens faran una salsa deliciosa, encara que hagi de ser un altre oli net per fer la salsa. Però això no és cap problema. Ara començarem a enrossir aquest rap. El posem a dintre de la cassola. I esperarem, perquè l'oli encara no era prou calent. Engegarem una mica l'extractor i esperarem a que aquest peix s'enrosseixi per aquest cantó i el tombarem. Ja tenim el peix enrossit, ara el traiem de la paella amb molta cura. I el reservem. Ara prepararem la salsa i tornarem a reincorporar el peix perquè cogui els minuts que convingui. Jo crec que en uns 15-20 minuts en tindrà suficient. I començarem per encendre novament el foc amb l'oli, una mica de l'oli del peix. Si en tenim molt en podem extreure una mica perquè no ens quedi oliós. I quan tenim aquest oli calent, hi afegim l'ametlla crua. Crua i li donem una volteta. No se'ns ha de cremar, senzillament ha de fer
una volteta per aquí. Ens interessa una salsa blanca, per tant no la deixarem gairebé ni enrossir. Deixatem l'all amb el vi ranci, que vol dir que posem l'all, el vi ranci, a dins del morter on hi ha l'all, perquè es mescli i es desenganxi de les parets, i ho aboquem a la paella on estem fent la salsa d'ametlla. Això serà l'essència del plat. Ja tenim aquesta salsa que està fent la xup-xup. I ara, amb molta delicadesa, introduïm les rodanxes de rap. Aboquem una mica del brou amb molt de cuidado, de peix. I ho deixarem ja sense tocar, a foc mínim. Hem deixat a foc. Una mica tapat. Ja està. I que vagi fent aquesta xup-xup que sentireu. Bé, ja tenim el rap acabat, l'hem destapat i he vist que la salseta doncs té una textura suau, no ha de quedar molt pastosa, tampoc és una mica a gustos la densitat de la salsa, però ara ja han passat aquests 15-20 minuts i farem el foc. El podem deixar reposar uns minutets i el podrem emplatar. Unes rodanxes de rap per cap, amb una miqueta de la seva salseta per sobre, i a taula. Que vagi de gust!